Gran protezione, potentia di inferni, impetum aur. Popule, clamate in divina protezione, potentia di inferni, impetum aur. Popule, clamate in divina protezione, potentia di inferni, impetum aur. Digo las palabras mágicas. Llatí, es en llatí. Hablando en llatí. Seguramente vos te volví a esperar. Sí, inferno, mi ímpetu es presenta. Legions de l'infern. Com a capitana, jo us invoco. Sortiu de les tenebres de l'infern. Diu que la terra tremoli. Lucifer, que el teu poder condueixi el nostre exèrcit cap a la victòria. Fes que aquesta gent tasti el dolç sabor del sofre a l'infern. Emergeix aquí, amb nosaltres. Fes que el foc converteixi la nit en dia. Generals. Gràcies, capitana, per reunir el meu exèrcit. Luxus, Gollum, porteu-me un parell de babaus d'entre aquesta població. Ara mateix! Mira, ja n'agafa d'on. Ja n'agafa d'on. Diables, atenció! Prepareu les vostres armes, que comenci la temptació! Jo sóc Luxus i represento la Luxúria. Però ofereixo tots els plaers carnals inimaginables, les formoses que us envoltin, que les seves pells de dolç vellut us facin sentir emocions que mai hagueu viscut, tendres llavis humits que us facin perdre el nord,
pits turgents i ferms on poder reposar les vostres testes després de t'enfornicar. En resum, una vida sexual que tot mortal pot desitjar. Això és el que us ofereixo jo, aliu-vos amb nosaltres, i tot això obtindreu. Què? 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 Jo sóc gol i represento la gula. Amb mi mai passareu fam. Us ofereixo taules plenes de viandes i bons vins. Porcs! Beveu-vos! Imagineu-vos que hi ha una neu, mai us falti de res. Granges i graners obriran les seves portes per vosaltres. Safates, aiagostes i marisques... Us faran perdre els sentits. Aliem-vos amb nosaltres i tot això ho tindré. Què? No? Menys un gran, Jo sóc en Mamon i represento l'avarícia. Joies, or, plata, riqueses, túniques de seda oriental. Terres fins allà on la vista no us arribi i ho tindreu. En trons d'or us asseureu i dins palaus de marbre italià viureu, on criats i esclaus us serviran per tota l'eternitat. Alieu-vos amb vosaltres i tot això obtindreu. Senent, jo sóc Supergus i represento l'orgull. Venint amb mi, us ofereixo ser els lloctinents d'en Lucifer. Junt amb mi, tindreu el poder a les vostres mans. Sent com jo, podreu decidir sobre la vida dels mortals. Després meu, sereu els seus més atractius de l'infern. Tots tres junts, obtindrem les possessions que mai hagueu imaginat. I només, heu de passar comptes amb mi. I amb aquesta primera. Veieu-vos amb nosaltres i tot això obtindreu. Jo sóc en Marmotus i represento la... Us ofereixo una vida sense esforços de cap mena. Tota l'eternitat més que solucionada. I sense cap necessitat de treballar. Un regiment de criats us alimentin, vesteixin, netegin i per les nits us acotxin en unes plaçades de les més còmodes. I fins i tot, quan aneu a pixar, ni tan sols no l'haureu d'expulsar. Aliau-vos a nosaltres i tot això tindreu. Jo vull ser l'home més atractiu del món. Olla, aquest toquia. I junts ho aconseguirem. No vull despertar-me més per anar a treballar. I junts mai més tocarem una aixada. Aliau-vos amb mi i ja veieu quina vida ens espera tots tres plegats. Alerta, companys, presteu atenció. No dormiu, que el diable amb ell està complot. No pot ser, ho hem de permetre. Expulsem-lo de l'infern per a... Vosaltres, el meu senyor, no us cregueu les falàcies d'aquest ingrat. Ja sabeu el que us oferim, no em fem pas treure la ràbia de mi. No teniu més remei que aliar-nos a vosaltres, sinó que estarà la meva vida més profunda. I abandoneu aquest poder celestial que només ofereix un martiri com a final. Aliar-nos a nosaltres, i si no ho feu, a la foguera acabarem! A foguera! Et felicito, capitana.
has creat un gran exèrcit. Oblideu a l'Ingrat Invidium. No hi ha rival en el món que ens pugui vèncer. Soldats, atenció, que això és la guerra! Lucifer, ben agraïda n'estic de les teves paraules. No dubtis mai, a la teva mà dreta sempre seré. I vosaltres? Abdor, Senent, què teniu en pensament? Veniu amb nosaltres o això acabarà ben calent. Alerta, diables, prepareu les fogueres, que amb aquest parell de bufons ens aclarirem les idees. Fuguera! Excel·lent, germà meu, estic ple de dubtes. Ens ofereixen un goig de vida rauxa i trempera. Seríem l'enveja de la resta dels mortals. Però per altra banda, creus que hem de tenir el nostre Déu celestial? Abdor, jo ja ho tinc bastant clar. Més m'estimo una vida de vici i plaer i que entendre que no pas que els nostres ossos acabin a encendre. Lucifer, tot poderós, no podem rebutjar la vostra proposta. Aquestes temptacions són molt bones. Claudiquem davant del teu poder. Som els teus humils servidors per a tota l'eternitat. Pareu! Increu! Ja us heu pensat per allò, eh? Que no veieu que tot això que us ofereixen no són més que paraules sense cap mena d'intenció? Només us donen per destruir el Déu etern. I vinc a salvar-vos de les urpes de l'infern. Diables, sotmeteu-vos! Que l'exèrcit celestial del vostre foc extingirà. Lucifer, què s'ha malvat? Que no veus que les teves paraules no tenen convicció? Doncs no. Per una bona vingut, que aquí en aquest poc. Vale. Els fica trist. Arcàngel Sant Miquel, declaro que aquests nois se'ls conegui com a Sant Abdor i Sant Senent. I per gràcia de Déu, siguin nomenats sants del Pla del Penedès. I junt amb la benedicció del nostre Senyor, donin pels segles dels segles la seva protecció. Carallots, alceu-lo! Diables meus, ja ho veieu. Avui hem perdut la batalla, però no la guerra! I això no pot pas quedar així. Tornem a l'infern amb el cap ben alt i demostrant a tothom qui som. Prepareu les vostres armes. Cremem cases i conreus. Que les vinyes quedin reduïdes a cendres! Luxus! Començar els patatos? Gollum! Tapo les orelles. Passa'm la sal, xuiga-me'n. Sopeu-vos! No és aquell nac que hi ha? Marmotos! He apretat el botó. Ja vinc jo, ja vinc jo! Passa, ja vinc jo. Mamón! Iros! Capitana! No ho sentirà, no? No, és que no ho sentim pagar. Els meus fidels generals! Va. I tu també! Invidium! Ara no vull. Encara que s'està fent un lloc. Passa cap allà.
Sempre us restaré agraït pels vostres serveis. I ara, convertim aquesta vila en una orgia de flames al crit infernal de...
dir com va això. Gracias.